Segueix. Jo, a la Banyola, anirem a un cop ràpidament, anirem paral·lels i tornarem a sortir per aquí pel camí Ral o camí Sant Jaume. Vale, un cap a fred, doncs hi posem ja mateix a camí. ¿No lo pueden apartar o qué? Els hem de prendre? No, que el cotxe no.